Anem a la cinquena pregunta, la formula Albert Rivera, i començarà a respondre... Albert Rivera, perdona. És que l'excés d'informació d'aquesta campanya em traeix ja, Escolteu. Doncs, Albert Riera formula la pregunta i comença responent al candidat d'Esquerra Republicana. No lo presente. Bueno, a mí me ha tocado la pregunta que yo denomino la pregunta Teruel, porque Teruel también existe y el 03 también. Llavors la pregunta ens diu que no totes les famílies que ho necessiten poden portar els seus fills a una escola bressol pública. Pensen construir noves escoles bressol de titularitat i gestió pública? Doncs bé, des d'Esquerra Republicana hem defensat tota la vida i hem parlat les excel·lències del model d'escoles bressol de Barcelona. Era un model d'èxit. Dic era no perquè hagi deixat de ser-ho, però se l'ha posat en risc. L'escola bressol de Barcelona té unes qualitats educatives, unes qualitats que no són només assistencials. Garanteix que l'infant, des de la més primera infància, no només se l'atén, sinó que se l'educa. I això és molt important. I aquest model s'ha posat en crisi amb canvis provocats per les retallades pressupostàries, però que han posat en qüestió aquest model. Per tant, jo crec que abans de respondre sí a fer escoles bressol, hem de recuperar la qualitat del model. No podem renunciar a la qualitat del model educatiu que teníem i que era l'orgull d'aquesta ciutat. Per tant, la resposta, evidentment, és sí, hem de fer més escoles bressol, però de qualitat. I aquí hauríem de plantejar-nos què està passant en un moment en què algunes de les noves escoles bressol que s'han construït, la forma de gestió que s'ha proposat és una gestió externalitzada. Una gestió que s'ha tret a concurs i que l'acaba portant a empreses que, segurament han guanyat el concurs, l'han guanyat amb tota la veritat, evidentment no ho posem en qüestió, però clar que empreses que es dediquen al sector de la neteja o de la seguretat portin escoles bressol és preocupant, és molt preocupant. A mi em preocuparia anar a un CAP i que el que porta el CAP sigui una empresa de seguretat o de neteja. Jo voldria, en tot cas, que si el porta el CAP alguna empresa fos del sector mèdic, com a mínim. Per tant, apostem per continuar construint, mantenir el model, recuperar la qualitat del model Barcelona i en cap cas externalitzar de la manera que s'ha fet. Creemos que una de las cosas más vergonzosas que ha pasado en la última legislatura ha sido el recorte en jardines de infancia, en escuelas brassols. Por supuesto hay que aumentar las plazas de estas jardines de infancia, las plazas públicas. Además hay que aumentar las plantillas porque están subiendo las ratios. No puede ser que haya tan pocas educadoras, tan pocos educadores, sobre todo en edades tan pequeñas, con tantos niños. También hay que apostar porque aumenten sus horarios, porque actualmente muchos padres, muchas madres trabajan, los que tienen la suerte de trabajar, y estos servicios no ofrecen todas las horas que serían necesarias. Entonces, no solo aumentar el número de plazas de las escuelas bressols, sino también aumentar sus plantillas y aumentar, aquí decían la calidad. Yo creo que la calidad es buena, pero que estas personas trabajen sobre todo en mejores condiciones, que los educadores y educadoras infantiles tengan mejores condiciones, que trabajan en condiciones muy duras. Y finalmente, al compañero de la CUP, estoy de acuerdo con lo del modelo de Finlandia y el modelo de Canadá, pero si copiamos los modelos, los copiamos enteros. Porque nosotros, por ejemplo, en nuestro programa llevamos el modelo lingüístico que cada vez se está implantando más en Finlandia. Entonces, si lo copiamos todo, que para algo es un modelo de excel·lència. Home, està clar. Només la interpel·lació feta... Jo crec que la interpel·lació feta ja amb la llengua de l'imperi d'alguna manera doncs ja deixa clar qui l'ha fet. En tot cas, jo vinc d'un barri obrer, els meus pares són extremenys i sense immersió lingüística jo no estaria fent aquí les classes, o sigui, estic parlant en català, o sigui, ho tinc claríssim. Volia fer una interpel·lació també, o una puntualització, que quan des de Convergència del PP es parla de la llibertat d'elecció de centre, sempre es parla llibertat d'elecció, sempre i quan puguis pagar, i una altra, que la gent que no vulgui passar a ser pública, doncs d'alguna manera ha de renunciar a la subvenció, o sigui, si vol ser públic, doncs si no vol ser públic no has de rebre la subvenció. Llavors, com que nosaltres som gent bastant modesta i la idea nostra és anar a les institucions a portar la veu del moviment, nosaltres hem signat o ens hem compromès amb el compromís per la petita infància
que animem a tothom a llegir aquest document, que és un document que parla de recuperar la qualitat de les escoles bressol. Evidentment també nosaltres veiem que moltes vegades també Convergència i el PP veuen molt difícil que les coses passin a ser públiques, però en canvi ho veuen molt fàcil que passin a ser privades, a externalitzar. I si veiem el model potser del PP, aquí a Catalunya hem vist la gestió dels menjadors escolars externalitzats, que han fet fora, diguem d'alguna manera, les cuineres del que eren els clastres educatius de les escoles bressol, ho hem vist, també ho ha fet el PSC, no diem només una cosa, i a Madrid hem vist com el model d'escoles bressol ara mateix està gestionat per Florentino Pérez, que és un constructor. I d'alguna manera, a Barcelona, per una última dada, 181 escoles privades bressol, 95 públiques. Això és inadmissible. Des de Convergència i Unió vull posar en relleu que els últims 20 anys s'han anat construint al voltant d'unes 5 escoles bressol cada any. Aquest és un ritme de creixement i l'últim mandat del Partit Socialista que va fer va ser forçar la màquina per intentar doblar el nombre de places, un propòsit que no va aconseguir i que el que va fer va ser forçar la màquina fins al punt que va deixar 3 escoles per construir amb els nens matriculats, una escola planificada en uns terrenys que estaven intoxicats, estaven d'això, i una escola que en Treador al costat d'una altra perquè no hi havia prou nens. Aquest és un tema seriós, sens dubte. Tenim 17.940 places. És veritat que és una etapa educativa molt important. És veritat també que tenim excel·lents professionals. No hi ha hagut cap treballador de bressol que s'hagi vist ni acomiadada ni que se li hagi retallat el sou. I això no ha passat. També s'ha de dir que quan tenen unes condicions que fruit de les seves negociacions dels últims anys i altres totalment legítimes, doncs tenen permisos, no crec que tinguin condicions pitjors que altres ciutats o pitjors que altres escoles. Aquesta és una realitat que des de l'Ajuntament el que estem fent és ajudar a través de plans de formació de les treballadores. Una altra cosa és que quan fem escoles noves s'ha de tenir en compte que el període de gestació d'una nova escola bressol, quan tu dius farem una escola bressol, són al voltant de 2 a 3 anys. Tenint en compte que la forçada que s'ha fet l'anterior mandat van exhaurir bona part dels espais que hi havia disponibles per fer escoles bressol. L'última etapa va ser col·locar escoles bressol dintre de les escoles de primària i infantil. Això suposava haver de fer un ram a l'escola i per tant encaria normalment el cost. És correcte, però el que fa és que per tant no és tan fàcil fer noves escoles bressol. En aquest mandat n'hem projectat 4, fruit també dels acords que vam fer amb el Partit Socialista, s'ha de dir, al començament de la legislatura, del mandat, perdoneu, i al final també vam projectar 4 més, per tant entenem que n'hi ha 4 que començaran aquest curs, n'hi ha una que començarà aquest curs, dues, perdó, i ja estan projectades 4 més i 4 més estan ja en planificació. Cuidado, quan diem, és que heu privatitzat, no ho hem fet per gust ni per voluntat. Algú que em digui com poses en marxa un procés de contractació de nous funcionaris quan la llei t'ho impedeix. No els pots pagar i per tant, a no ser que algú digui com es fa, l'única forma que hem tingut és agafar i externalitzar la gestió. Cuidado, des de tot el coneixement que tenim, permetrà que m'ensenyi discreta, amb tot el coneixement que tenim de gestió d'escoles de molts anys i amb molta qualitat, amb una exigència extraordinària, per cert, el representant d'Esquerra Republicana m'estranya perquè el senyor Portavella era un dels temes que estudiava amb més profunditat i ha de saber que cap de les dues entitats, n'hi ha 2 entitats que gestionen les 3 escoles bressol i cap d'aquestes és ni una empresa de serveis, de neteja, és una empresa especialitzada i amb experiència i que només es dedica a escoles bressol. I per tant això, sisplau, demano un millor de govern. Doncs sí, vam començar el mandat, com deia el Joan, amb 3 escoles de sol on hi havia matrícula de nens i que estava previst construir, que es van endarrerir per tot el procés electoral, el van molt bé, i era la situació bastant millor que ara, que tenim un 40% de demanda no atesa i cap escola en marxa, amb un compromís de 8 de posar-les en marxa per l'acord del pressupost 2015. Per tant, crec que era millor. Vam començar amb aquesta bomba de rellotgeria pressupostària i acabem com acabem. Nosaltres estem a favor de construir més escoles bressol municipals, tornar al model de qualitat, que això vol dir tornar a les ràtios que són idònies, no aquest increment de ràtio, al suport educatiu que teníem, que està ara mateix retallat, i a la gestió directa, i això ho portem en el programa. I la gestió directa per un motiu molt evident. Una cosa és externalitzar el servei de menjador, que també està externalitzat a escoles de primària o escoles de secundària, i una altra cosa és externalitzar
Doncs el projecte educatiu. A ningú se'ns acudiria convocar un concurs de gestió del projecte educatiu d'un institut, que tampoc és un ensenyament obligatori, com la bressol. Per nosaltres la bressol és escola bressol i és educació, és etapa educativa, però no és obligatòria. L'institut tampoc és obligatori, però no hi ha ningú que tregui a gestió el projecte educatiu d'un institut. Doncs tampoc ningú ha de treure a concurs el projecte educatiu d'una escola bressol, malgrat no ser una etapa educativa obligatòria. Sí que entenem que s'ha d'anar avançant en la línia que sigui etapa educativa i que això es reculli a la legislació i a la normativa que surti del Parlament de Catalunya. A veure, tenim un 40% de famílies, que és al voltant d'unes 3.000, que es queden sense plaça cada any, o s'han quedat aquest any sense plaça per l'escola que són. Per tant, què pensem nosaltres? Tot i que el company ja ho ha passat, m'agradarà explicar-ho, nosaltres creiem que cal observar tots els mecanismes, i un d'ells és la concertació amb les classes públiques amb escoles bressol de titularitat privada. Construir, sí, escoles bressol públiques allà on no es pugui concertar. I sobre el tema de la gestió pública, doncs, dic, perquè han diversos companys, o sigui, obeeix un decret que va aprovar el nostre govern de racionalització de despesa. No fa falta explicar ja es van veure obligats a presentar aquest decret i aprovar aquest decret. No es pot contractar més personal, però sí que es pot externalitzar. Nosaltres apostem per la gestió directa, les enquestes de satisfacció que s'han fet han donat bons resultats i jo penso que si no li podríem preguntar a l'alcalde de Sant Vicent dels Horts, que no és precisamente del partido y que tiene una escuela de gestió indirecta, a ver qué le parece. Potser no tingui tan mala opinió, quan a més a molts ajuntaments de moltes altres ciutats on el PP no governa, ni Convergència tampoc, s'ha posat en marxa. I les enquestes de satisfacció a Barcelona són bones, igual que les repúbliques si es fessin. Estic convençuda. Amb això sí que no tinc cap mena de dubte. Igual funcionen les dues de tot. No tinc dubte de tot. Nosaltres la política en matèria d'escola bressol, tant del govern de l'Ajuntament com indirectament del govern de la Generalitat, ha estat molt negativa. El govern de la Generalitat dedicava 1.800 euros per plaça en els últims anys i els ha deixat de dedicar. Ara l'Ajuntament està fent inversions suplementàries, com a banquer de la Generalitat, i em sembla que aquesta no hauria de ser la seva funció. Tot el que s'ha produït en matèria de reducció d'horaris, de suport educatiu, nosaltres estem d'acord amb això, i creiem que aquesta regressió, que també incloïm les externalitzacions, que s'han produït amb les escoles bressol a Castorino, a Jaén i Patufets, i proposem revisar-les en el nostre programa. Tot això, curiosament, quan es va aprovar el PAM, es va aprovar amb el vot favorable del Partit Popular, amb l'abstenció del Partit Socialista. El PAM nosaltres no el vam votar en contra. Es va aprovar amb l'abstenció del Partit Socialista. Bueno, el Partit Socialista i l'Esquerra Republicana que va votar a favor del pla d'actuació municipal en aquest cas. Per nosaltres això era un element que era important. Per tant, el que proposem és, efectivament, creiem que s'han de construir més escoles bressol. Pensem que en el proper mandat s'haurien de construir com a mínim 30 escoles bressol i en un termini de 10 anys haurien de tenir com a mínim 150 bressols construïdes. 10 anys, estem parlant d'això, no és una inversió que ens sembla que és possible. Hem de millorar el tema de la tarificació social. Tenim escoles a Trinitat Vella o a Baró de Viver que estan buides perquè són cares, en realitat. Moltes vegades existeix una certa bonificació social, es pot subvencionar fins al 90% del que es paga, però és una bonificació posterior, que les famílies no les coneixen, i com no les coneixen no les fan servir. Nosaltres creiem que l'Ajuntament ha de sortir a buscar efectivament aquestes famílies, a detectar quines són les situacions de problemes de renda, de problemes econòmiques, i intervenir en aquest cas perquè es pugui actuar. I finalment, una altra cosa que proposem i que sembla que és important, que així com dèiem abans, que la concertada és una realitat molt plural, hi ha concertades que compleixen amb un interès social i tenen una funció cooperativa, però també és veritat que tot el que té a veure amb l'educació i la cura de la petita infància no s'esgota en les escoles bressols i per tant proposem també diversificar les formes d'educació i de criança i ampliar tota l'oferta de serveis educatius des d'una perspectiva més familiar, una perspectiva més comunitària, apostar per tot el que té a veure amb formes de criança compartides. Hi ha experiències molt exitoses en la ciutat, com la que està produint a l'Ateneu l'Harmonia a Fabra i Coat, o com la que s'està produint a la Sedeta a Gràcia. Totes aquestes experiències de gestió comunitària
ens semblen que també han de ser estimulades per part de